Figueres celebra el Festival de Jazz tot el cap de setmana amb una desena d'actuacions. Ha començat aquest divendres amb una petita ruta pel centre de la ciutat per anar engrescant a figuerencs i visitants. El plat fort ha estat a la Cate amb la pianista i cantant australiana Sarah McKenzie. La jornada s'ha allargat a la cidreria Xots amb Miriam Swanson i Amadeu Casas. Sunset Rhythm Kings han tancat la nit a ritme de swing a la pista de la Cate. Moltes gràcies.